I avui, a la Diada de Sant Jordi, volem compartir amb els amics de Ràdio Ciutat una petita recomanació literària i també la idea de compartir aquest Sant Jordi que ens agafem cada vegada amb aquesta diada prou especial, aquest Sant Jordi diferent que ja ha començat a ser la paraula clau d'aquesta qüestió. El que volíem fer és això, escoltar de la veu dels nostres amics aquí presents, que els veieu, perquè ens donin aquesta recomanació literària i fer d'una altra manera un Sant Jordi, allò que dèiem, diferent. Moltes gràcies a tots els que estan participant, l'Iñaki, el Bartolomé, el Joan, el Xavier, la Marta Trill i també el Lluís Givert. El millor que podem fer és començar i intentar aportar aquestes qüestions de literatura, d'aquests llibres, els que vulgueu, de l'època que siguin. No tenim les llibreries obertes, si les telemàtiques, però diuen que no anem a comprar, que esperem per fer-ho. Doncs el que hem de fer és aquesta recomanació literària per a tots els nostres oients i fer-los de la millor manera un Sant Jordi força més portador, no? És fàcil de viure. Per això comencem avui amb aquestes recomanacions literàries. En primer lloc, mira, ho faré per ordre que els veig jo a la pantalla. Començarem per fer-ho amb l'Iñaki. Iñaki, moltes gràcies. Molt bon dia des de Terres Llunyanes i avui enyorant molt el país, la veritat, un dia com avui. Des de Madrid, que ja sabem com tenim la situació, però en general, com tots tenim la situació, és prou difícil. Iñaki, endavant. Bueno, doncs jo vull tenir record per tota la gent que s'hi dedica al món de la cultura i dels llibres i vull donar suport des d'aquí a totes les llibreries de Reus, però permeteu-me per proximitat, per amistat, recordar-me de Cal Isidre, de la llibreria Gaudí. Penso que és important avui tenir memòria i després de Sant Jordi també tenir memòria d'això, no? De donar suport a aquesta gent que ho està passant força malament. Bé, jo vull recomanar un llibre que és en castellà, que he tingut l'honor de participar, és un llibre de molts autors que es diu El libro del buen amor. Rememora el llibre de la mitjana de l'arxipeste d'Inca i és un llibre que parla, òbviament, de dissidència sexual i penso que és molt adient el dia d'avui, no? El dia que els catalans i les catalanes commemorem també la nostra Diada dels Enamorats, no? A diferència d'altres llocs, doncs situar un llibre com aquest, no? És un llibre que han participat gent, des del meu punt de vista, molt destacada. Vull recomanar només uns quants. El Paco Vidarte, el Sejo Carrascosa, la Fefa Vila i el Javier Sáez i la Teresa de Laurentiis, entre d'altres. És un llibre molt polièdric, jo recomano la lectura perquè s'hi tracta el tema de la dissidència sexual i de gènere, però des d'un punts de vista molt diferents i segurament molta gent estarà gratament sorpresa, des de l'activisme i la política, òbviament, però també des de l'art, la poesia, l'assaig, etc. I tracta 4 eixos fonamentals: elements de memòria, de desig, de futur i de contraarxiu. Jo el recomano. Jo he participat en l'apartat de memòria, parlant de memòria de dissidència sexual de la població gitana i la veritat és que abans de la pandèmia ho estàvem presentant arreu de l'estat espanyol i està tenint força èxit dintre d'un públic que també sabem que no és el públic majoritari, però penso que és força interessant. Ho podem trobar en 2 llibreries perquè hem tingut problemes de distribució. A Catalunya, a la llibreria Còmplices, que és a Barcelona, ho podem comprar online i ens ho portarien a casa. Òbviament, recomanem com a tothom que no ho comprin avui, que tenim temps per comprar-ho. I a nivell de l'estat espanyol també ho trobem a la llibreria, que és una llibreria de referència, és Traficantes de Sueños. Podeu trobar-ho fàcilment per internet, les 2. I la veritat és que recomano la lectura. Jo penso que serà força agradable i és una manera de veure aquesta temàtica que sempre està present des d'una altra perspectiva. Doncs moltes gràcies, Iñaki, per la teva recomanació i serem pendents i amatents del que vulguem. Ara és el torn del Bartolomé. Bartolomé, endavant amb això, amb la teva recomanació literària d'avui.
Sí, Jordi, bueno, avui ho tenim més fàcil. Jo almenys ho tinc més fàcil. Això del confinament es va agafar quan estava a punt de sortir un llibre que bueno, potser no aquesta profunditat que explica l'Iñaki, no? Potser no ho té, però per la gent que no som nascudes a Reus, ens fa gràcia de tenir que seria el Fotli, que és de Reus, el número 2. Això fa una idea, dona una idea de, per exemple, la gent que s'està movent, aquest RTV, tot i que no tots són nascuts a Reus, però que són gent que estan actives a la ciutat i el llibre, a part de les figures fantàstiques que dibuixa el Jordi Romero, també destaca per les curiositats de la vida de les persones que estan allí. Sembla que són... El primer llibre sembla que van sortir 100 persones, amb l'honor de que jo vaig ser una d'elles, no? Tot i no haver nascut a Reus. I estic esperant a veure què diu aquest segon volum, perquè deu ser gent que ens trobem pel carrer, que coneixem molt, que la tractem, i sempre en el llibre trobes alguna part que no sabies d'aquestes persones, no? Perquè els comentaris del Bages sempre van més enllà del que coneixem en el dia a dia, no? Jo crec que va coincidir el confinament, quan vam fer el llançament no ho vam poder comprar i, bueno, potser de les primeres coses que farem després del confinament, tot i que en el meu cas està una mica més lluny que la resta, serà una de les primeres coses que farem. Doncs recordem el Fotli, que és de Reus, volumen segon. Per cert, en aquest vídeo, en el primer volumen sortim bastant 3 persones, segur, no? D'aquest el volum que primer que hi sortíem i que sempre hem estat molt agraïts de sortir. És el torn del Joan Perdoni. Joan, què ens recomanes per la jornada d'avui? Doncs bon dia, buongiorno. Jo, òbviament, des de Roma tinc una altra mirada i el que us voldria recomanar o aconsellar són un parell d'autors italians i un de Nostrà. Mireu, jo us explico de seguida perquè ho he escrit per no oblidar-me de res. Aquest és Vaticano Spa. A Espanya es va publicar com a Vaticano Societat Anònima i és una publicació de Gianluigi Nuzzi. Us explico que és un periodista freelance i conductor televisiu milanès de 50 anys, autor especialitzat en investigacions judicials relacionades amb el Vaticà i els escàndols financers, polítics i sexuals que veuen involucrats les més altes càrregues religioses de la Cúria Romana. No hi ha cap publicació en català, almenys que jo hagi trobat, però aquesta que us deia està en castellà i també les cartes secretes de Benedicto XVI, publicats el 2012. L'Andrea Camilleri, que suposo que el coneixeu perfectament. Jo tinc aquí a casa l'excursió a Tindari. És un escriptor, guionista i director i dramaturg sicilià que va morir l'any passat a Roma, famós per haver creat el personatge del comissari Montalbano, que va donar nom a la exitosa sèrie televisiva de la RAI, prenent el cognom de l'escriptor català Manuel Vázquez Montalbán, creador del famós investigador Pepe Carballo, a qui Camilleri va voler homenatjar. En trobareu nombrosos títols en català de la sèrie, com aquest que us deia. I després, com que avui és el 23 d'abril i em sembla que va ser quan va morir en Josep Pla, si no recordo malament, el Dia Internacional del Llibre, doncs jo no cal que us expliqui res d'en Pla, òbviament, no? És l'autor més prolífic en llengua catalana i, en fi, jo a casa tinc una primera edició petitíssima del 1955 d'un llibre que us vull aconsellar que es diu Cartes d'Itàlia, on un Pla jovenet recorre la península de nord a sud i en el que ens explica la seva manera de veure les ciutats, els indrets particulars, la seva gent i les just particularitats d'aquestes persones concretes. Jo, amb tu, Jordi, vull compartir un capítol especial per a nosaltres de quan en Pla parla de Frascati, que tu coneixes molt bé, i descriu tot allò que nosaltres hem viscut, el seu vi, el vi blanc de Frascati, les vil·les senyorials, Tusculum, els carrers estrets, i tinc la sensació que des de llavors, poques coses han canviat en tots aquests anys. I ja està, això és el que us volia aconsellar.
Tres recomanacions literàries perfectes. Joan, t'agraïm moltíssim. El tema del Pla i de Frascati, i aquest capítol el vaig llegir expressament després de visitar i estar amb tu a Frascati, i realment tens tota la raó, no? Que és l'explicació massiva. És el torn de la Malta Peroi, en aquest cas. Què ens recomanes per la jornada d'avui? Hola, bones. Pues bueno, jo recomanaré autors o llibres per entendre'ns, perquè en qüestió dels dietistes nutricionistes que tenim tant d'intrusisme, inclús a les llibreries, inclús a les informacions que es donen, recomanaré molts llibres. O sigui, agafeu llista i comenceu a apuntar amb gent que realment el seu missatge és saludable i el seu missatge és científicament comprovat. Per tant, anirem amb aquest llindar i començarem per exemple, amb Julio Basulto, que té diversos llibres, tant d'alimentació per a nens com a alimentació saludable, com a alimentació i càncer, alimentació i esport com comer i correr. Realment, Julio Basulto, jo vaig estudiar amb ell, o sigui que en realitat és d'aquí, i per tant ho recomano ferventment de tots els seus llibres. També Aitor Sánchez García, amb Mi dieta cogea i Mi dieta ja no cogea, que són dos missatges molt bones en qüestió de bulos alimentaris i formes saludables de menjar. Carlos Ríos, que és un altre influencer dietista nutricionista del Real Foodie, llavors Comer comida real, és el seu llibre, que inclús ara ha sortit receptes de cuina amb aquesta vertent de Real Fooding. Després, de les nostres terres també estem parlant de Lídia Casademont, que és Dieta, què faig malament? Que són aquests tipus de preguntes que ens fem cada vegada que nosaltres fem o realitzem una dieta. O, per exemple, Maria García, o més coneguda instagramer de Boticaria García, que el jamón de York no existe. És el seu llibre, que són tota en qüestió de la seva elecció, en qüestió de quan anem a comprar què és el que els productes més afins a l'efecte saludable o què ens indiquen les etiquetes i en qüestió dels supermercats. Raquel Bernácer, que també va estudiar amb mi, li dono un petonet als meus companys, que és de les Illes Balears, i va treure un llibre que es diu Aprende a desayunar, que són diferents opcions molt variades de què és un esmorzar, sense treure'm de la típica llet amb cereals o llet i entrepà de pernil. Llavors, ens donen moltes possibilitats d'aquestes. Llavors, també tenim la Victòria Lozada, que ha tret un llibre que es diu La buena alimentación, que també va sobre aquest caràcter de què podem elegir de forma adequada per la salut, o Carlos Casabona, que el seu llibre de Tu eliges lo que comes, per tant et dona informació per poder elegir correctament els aliments. I un esment especial a la Sònia González, també companya dietista nutricionista d'aquestes terres. No sé si és de Reus o Tarragona, ho sento, Sònia, no me'n recordo. I que el seu llibre de Intolerància a la fructosa. El recomano sobretot a aquesta gent que té aquest tipus d'intolerància, d'acord? L'ha escrit conjuntament a Maria Pilar Gómez, que no la conec personalment, però va sobretot d'això, de la gent que té intoleràncies alimentàries que puguin fer una alimentació més adequada i treure molts dubtes sobre aquesta alimentació. I amb això ho deixo perquè si no m'estendria fins a les barbaritats. Moltes gràcies, Malta Peroi. Ha estat un consell prou interessant, una col·lecció pels que ens interessa això del menjar, que va molt més enllà, sobretot, més enllà de les receptes, és a dir, més enllà del fet de menjar bé, a més a més. Ara és el torn del Xavier Lagalda. Xavier,
és el moment que les teves recomanacions, la teva recomanació literària que creguis oportuna. Després de la Marta, gairebé que aniré de pressa, que tinc gana. No. A veure, la primera cosa que volia dir és que quan m'he despertat avui he vist un vídeo de YouTube que us recomano, que es diu Un Sant Jordi diferent, que és una cançó de més de 20 artistes, molt maca, i per aquells que no l'hàgiu vist, posa de Salva Racero, que no sé qui és, però... Ho podeu trobar a la nostra pàgina web de BX Ràdio, si voleu. Doncs m'ha animat el dia i m'ha agradat molt. La segona cosa que haig de dir és que la veritat és que últimament els llibres que més llegeixo són contes desexplicats de l'editorial Baula, que n'hi ha tota una sèrie, i que m'agrada molt explicar-los als meus fills, en aquest cas al meu petit. La rateta que llegia a l'escaleta és un dels típics que més li explico. Però en les poquetes estonetes que tinc per llegir aquests dies, he començat fa poc un llibre, la veritat és que encara estic a l'inici, que és la bibliotecària d'Auschwitz, de l'Antoni Iturbe, i que m'està agradant molt, és de l'editorial Columna, m'està agradant molt per la senzillesa del que realment, de les coses importants. O sigui, un dels aprenentatges que crec que tots estem tenint aquests dies quedant-nos a casa és també aprendre a valorar les coses que són realment importants per nosaltres. I la importància dels llibres, del coneixement i defensar aquest coneixement és una de les històries que explica aquest llibre i que a mi m'agradaria destacar-ne. I ja està. Doncs, escolta, moltes gràcies també, en aquest cas, per aquestes recomanacions literàries, llibre infantil i, en aquest cas, també llibre de lectura prou interessant. És el torn ara de la Marta Trill. Marta, com estem? Com et trobes? Hola, bon dia. I moltes gràcies per participar també en aquest espai que estem fent avui. Sant Jordi diferent, fem el que podem. Què ens portes, tu? Doncs, primer, bona diada i dir-vos que jo us porto un llibre que es diu Si no puc volar, que el va escriure l'Estel Soler. Ella té múltiples facetes, ella és actriu, ha escrit poesia, també és dramaturga, i l'última faceta que va explorar va ser aquesta com a novel·lista, l'any 2016. Si no puc volar és un llibre editat per Rosa dels Vents i ens explica la història de l'Ània, que és una dona que s'acosta als 40 anys, que és periodista però que no treballa de periodista, que si anés seguint totes aquestes imposicions culturals amb aquesta edat doncs ja hauria de tenir una certa estabilitat econòmica i no la té, que hauria d'haver tingut fills i tampoc els ha tingut, que havia tingut una parella però que ja no compta amb aquest suport, i precisament tot aquest desgavell a la seva vida el produeix una infertilitat que li provoca l'endometrosi, que és una malaltia crònica en la qual l'endometri, que és el teixit que cobreix l'úter, creix i s'implanta fora de la cavitat original. Llavors això provoca infertilitat i d'aquí tot aquest desgavell a la seva vida una mica. Això és el punt de sortida, no és un drama ni molt menys, és una novel·la molt divertida, amb moltes pinzellades d'humor. I a partir d'aquesta endometrosi el que fem és conèixer un personatge que ens presenta una mica les cares més reals, des del meu punt de vista, del món que ens ha tocat viure des de la perspectiva d'una dona, sense caure en aquest relat feminista que ara està molt de moda i que es basa potser una mica en estereotips i tòpics, i crec que és una bona lectura, sense artificis, amb un to d'humor molt interessant. I també dir-vos de l'Estel Soler, que potser us en recordeu d'ella, perquè el passat marató de TV3 va engegar una campanya que es deia Volem marató de TV3 endometrosi. Llavors, feu una mica de recerca, doncs podreu veure que ella va impulsar aquesta campanya per visibilitzar aquesta malaltia i va insistir molt en el missatge de que si els homes patissin aquesta patologia segurament hi hauria molta més investigació. Doncs tot un títol també, en aquest cas, prou compromès, i també allò que diem, entre el bon humor, l'alegria, la realitat i les coses que passen. Marta, moltes gràcies. A vosaltres.
I ara és el torn de Lluís Gibert. Què ens portes? Lluís, molt bon. Hola, molt bones, què tal? Bona diada. Exacte, bona diada. Una llàstima, no?, que estiguem... De totes formes, jo us haig de confessar que, com que jo visco les diades, algunes amb una mica d'estrès, no per mi, sinó per la meva santa esposa, doncs el fet de que enguany estiguem aquí a casa tranquils, la veritat és que és una llàstima que no puguem gaudir de la festa, però per altra banda, aquesta tranquil·litat també és una cosa bastant inèdita a casa meva, per Sant Jordi. Però bueno, com a llibre, jo llegeixo coses molt rares, no sé molt bé si són massa recomanables. Voldria incidir en el tema del Fotli. Sap greu que no hi hagi molta literatura Sant Jordi. Sembla que hi hagi algun micro obert. Sí. Sap greu que tampoc no hi ha masses autors locals i aquest Fotli és del Bages, el Fotli que és de Reus, com ha dit el Bartolo abans, és una fotografia de la societat actual reusenca, o una part molt petita. En tot cas, jo he vingut a parlar del meu llibre i, per tant, parlaré de la Marta Magrinyà, que com a fotografia de la societat actual no, però sí que té 2 llibres, ja ho sabeu, que són Els llaços secrets i La força del vent, que és una fotografia magnífica de la societat dels Reus dels anys 50, finals dels 40, 50. Sembla que són llibres bastant coneguts, però que en qualsevol cas, si algú no els ha llegit, són absolutament recomanables i no ho dic perquè tingui una especial relació amb l'autora, sinó que entenc que és un repàs de la història local absolutament imprescindible. I, per recomanar, també us recomanaria l'últim que va treure la Marta Magrinyà fa un any, que és On ets, Anastàsia. Els primers que he dit que eren de Cossetània, aquest On ets, Anastàsia el va publicar Capital Books. On ets, Anastàsia és un llibre que ve a fabular, en certa manera, sobre la possibilitat de que Anastàsia, la filla del tsar rus, que foren assassinats l'any 17, als inicis de la Revolució Russa, doncs se suposa que Anastàsia, princesa del tsar, va sobreviure i aquest llibre fabula, en certa manera, amb això i amb que va anar a Barcelona, va anar a parar a Barcelona. No és un llibre històric, en absolut, és un llibre a l'estil de la Marta. En qualsevol cas, no té cap mena de validesa des del punt de vista històric, no és cap llibre d'història, insisteixo. I així com a coses... Aquest dematí, quan m'hi he aixecat, la Marta m'ha regalat un llibre que ha sigut una sorpresa per mi i us el recomanaré, però tot i que no me l'he llegit. Simplement és un llibre parlant d'història i com que ja us he dit que llegeixo coses rares, doncs és un llibre del Jordi Bilbeny. Em feia gràcia tenir-lo i me l'han regalat, me'l llegiré i si voleu us el comento un altre moment, però a mi, com que el Jordi Bilbeny m'agrada, malgrat que molta gent digui el contrari, no tinc cap problema en abocar-ho aquí. I, res més, bona diada a tothom. No et sentim. Que no surt? Ara sí, Molt bona diada a tothom. Joan, Xavi, Iñaki, Malta, Peroi, Malta Trill, Lluís, Bartolomé. Ha estat un plaer. Volíem fer això, volíem transmetre a la gent una mica el nostre tipus de lectura i sobretot aquestes recomanacions ara pel Sant Jordi, però com tenim més temps, també és un bon moment per llegir. Jo cada dia ara practico llegir una estoneta cada estona, cosa que no tenia com a norma, però ara sí que ho faig perquè, clar, aquí al davant de la pantalla i sentat a la caribe aquesta, en un moment et quedes ja com enganxat al cul, diguem-ho així, i això ho hem de combatre. També hi ha coses que són positives. A tots, moltes gràcies, molt bon Sant Jordi, una abraçada ben forta i molts petons per tots. I els oients també. Adéu-siau.
Adéu. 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 Salut. Salut a tothom. Adéu.